Ei, hola, aquestes són les notícies més importants i més interessants que he trobat aquesta setmana. I comencem per la primera, que és sobre la població global. I aquest gràfic el que diu és que el 1963 va ser, diguéssim, el màxim de creixement de la població a nivell global. A partir de llavors va haver un canvi i des de llavors hem estat baixant, no? Això és si et fixes, el creixement. Màxim 2 i alguna cosa, 2,4%, i ara estem anant baixant, i el que prediuen, l'interessant d'aquest gràfic és que el 2100 la població global començarà a disminuir, d'acord? Històricament, la població ha estat pujant, fins al 1963. I ara i el 2100 començarà a disminuir, d'acord? Això tenint en compte els naixements i les morts, no? Doncs això. Sobretot per al canvi de paradigma que significarà, doncs, això, que hem estat creixent, ara estem disminuint, ara estem perdent el creixement, i el 2100 serà el canvi, no? Que ja ho estem veient a països específics. Em sembla que a Espanya hi ha més morts que naixements. No estic segur, hauria d'haver posat el gràfic, però bueno, la idea és aquesta, és que a nivell global passi això. Continuem. El tema de les proves de PISA, que és una estafa. Comencem. Probablement els nivells educatius han caigut a un nivell tan apocalíptic que han preferit l'escàndol de la invalidació que el de la publicació de resultats, que serien dades utilitzades durant 3 anys fins al nou PISA. Educació admet que tenia constància de la incidència amb les proves PISA, d'ençà del març. El departament eximeix de responsabilitat als professors i apunta que hi pot haver hagut una confusió en l'aplicació dels criteris. Què diu en Josep? Josep diu: ningú no es pot creure un error en unes proves que es fan cada 3 anys. Han volgut ocultar la davallada i sabien des del març que la manipulació no havia colat. Un pas més en l'ensorrament del país. Repeteixo, abans de continuar, les proves PISA és una avaluació als alumnes per veure el seu nivell en general, d'acord? Per veure que no caiguin massa. I el que s'ha vist és que ha rebentat. Ha rebentat. Què diu professors de secundària? Diu, cronologia d'un escàndol. El president Illa i Andreas Schleicher de l'OCDE signen un contracte. Els organitzadors de PISA elaboren un informe sobre l'educació catalana i cobraran 1,5 milions d'euros públics. Toma! 6 de juliol. Es presenta l'informe OCDE on una avaluació coherent del sistema es considera una prioritat. El govern ja sabia des de març que les proves PISA no eren vàlides, però van fer el gran teatre igualment. 24 de juliol. Esclata l'escàndol. Un 23% de l'alumnat havia estat exclòs de les proves. L'OCDE recomana un 5%. Les avaluacions que el propi informe prioritzava només queden invalidades a Catalunya. Repetim, ho sabien des del març. Educació culpa als centres. 26 de juliol. Les direccions acusen el govern. 51 centres cometen autònomament el mateix error. Negligència, opacitat, malbaratament, desgavell i altres paraules, bla, bla. Inadmissible, escandalós i surrealista, d'acord? Això és una prova més de que ens anem a la merda. I ho ajuntem amb això, que està relacionat, jo crec. És percentatge d'estudiants de primària, de segon de primària, que repeteixen, no? Quan un alumne no té el nivell, el fan repetir. Veus alguna cosa estrany en aquest gràfic? D'acord? Com més blau vol dir que hi ha més repetidors. Què passa si hi ha molt pocs repetidors? Que pot ser que els tontos els passen igual. Els tontos o els que no tenen el prou nivell els foten endavant. Mira, som-hi. Endavant. Endavant falta gent, no? I, bueno, tot està relacionat. Aquesta és la notícia del tema dels PISA, no? De que l'objectiu és carregar-se l'educació, la sanitat, la infraestructura de transport, i ho estan fent excel·lent. Continuem. Aquest vídeo et recomano que el miris, està molt ben explicat sobre a Mallorca, que hi ha un merder amb l'especulació immobiliària que és brutal, no?
que et recomano que si trobes el vídeo. Què passa? Que estan fins als ous, bàsicament. I què van fer? Van fer una manifestació pacífica i què van fer els policies nazis? Van sortir, a la mínima, van començar a fotre porres a tothom. I n'hi havia, en el vídeo es pot veure que hi havia policies que sembla que es posaven calents. Buscaven la mínima per començar a fotre hòsties a gent innocent. I això és el que a molts policies els agrada. Molts policies que específicament treballen en aquest en tema de manifestacions, els agrada fotre hòsties, perquè deuen estar cuits del cervell, no? De petits, els pares els hi fotien moltes hòsties i ara, de grans, ells també volen fotre hòsties, no? Això està relacionat amb això, en què si tu ets pobre, ets un criminal. Si tu ets ric, bueno, no passa res, no passa res. Si ets ric i martes a un malbarco, vas al malbarco i xafes a un, bueno, no passa res. Si fots una pintada en una immobiliària, ets una criminal, cadena perpètua, no? Aquesta és la idea que a Mallorca està cuita. No sé quina és la solució, perquè l'especulació està... Jo crec que el que farà serà col·lapsar totalment a Mallorca, de manera que la gent es veurà totalment expulsada i serà un lloc on no hi haurà... No es podràs fer vida, no? Serà tot un resort, serà com... serà com un lloc totalment ple d'hotels i ja està. La gent... He escoltat històries de professors i de metges i policies que no poden viure a Mallorca perquè no troben habitatge, per exemple, no? Llavors, això rebentarà. Els polítics de Mallorca, òbviament, no foten res, són tots unes rates inútils, i és un merder això, tot això. D'acord? El model espanyol del turisme fa això. Això que uns pocs empresaris es forrin i la resta de la gent a tomar pel cul. La idea és aquesta. És de la notícia. Si trobes el vídeo, mira-te'l, és molt xulo. I vull continuar. El tema dels aeroports, diuen que l'empresa es diu AENA, diuen que els aeroports de Catalunya i Balears... A veure, el gegant aeroportuari utilitza l'opacitat per diluir el flux de caixes de Catalunya i Balear cap al finançament de xarxa deficitària estatal. Què vol dir? Que els aeroports de Catalunya i Balears guanyen i compensen el dèficit de la resta d'aeroports. Hi ha aeroports a tota Espanya que no els hi surt a compte. Que si no depenguessin d'aquests, els aeroports catalans se n'anirien a la merda. No serien viables econòmicament. I aquesta és la realitat. La misèria és això. Són aeroports que no tenen moviment, viuen d'aeroports que tenen moltíssim moviment. És aquesta la idea. Continuem. I l'última és aquesta. És que va passar sembla que ahir dijous, que a Ceuta i Melilla van entrar aquí la notícia diu 20.000 migrants de cop. Quan fan de cop sembla algo premeditat i inclús s'especula per l'estat marroquí, no? Anem a llegir la notícia. Ceuta té 80.000 habitants. L'arribada de 20.000 persones en 24 hores no és un tema de màfies i traficants, és una operació d'estat. El govern espanyol ha perdut el control de la situació. A Brussel·les estan en xoc. Següent objectiu, Melilla. Sánchez desplega l'exèrcit a Ceuta. Vives xifra en 20.000 els immigrants que han arribat a Marroc en les últimes hores. I aquí la psicòloga diu: el rei del Marroc vol casar l'hereu amb la filla petita del Borbó, sotmetre'l a l'última humiliació per ell. Imagina't que això passés. Imagina't a una de les dues filles, les rosses, la fan casar amb un fill de marroquí i
i a la dona aquesta l'obliguen a posar-se el burca. I això seria la màxima humiliació de l'imperi espanyol, no? El rei del Marroc té alguna cosa... En tot cas, té els collons molt grans i sembla que fa el que li surt als ous, bàsicament. I ningú d'Espanya pot fer res al respecte perquè són tots unes rates inútiles. Al final, el que podrà passar és que el Marroc guanyi, aconsegueixi el que vulgui. D'acord? Perquè això d'enviar 20.000 immigrants sembla com una espècie d'amenaça, no? Si no fas el que et dic, te n'envio 20.000 més de la setmana que ve, no? I la situació és aquesta. Em faria molta gràcia veure com que passés això, no? No, imagina't que el rei es jubila i una de les filles es casa amb un marroquí. Això seria Espanya, Espanya. Bueno, aquesta és la notícia. I ara, notícies més internacionals. Som-hi. Ara, per alimentar els models de llenguatge, estan arribant a un punt de clímax. I és que aquestes empreses, per alimentar aquests models, necessiten informació. Han absorbit tota la informació, necessiten més. Ara el que estan fent és comprant llibres, els estan escanejant i els estan destruint, literalment. Llibres únics, no? Estan comprant tot, els escanegen, els foten a dintre del model i ho cremen. Això és al·lucinant, volia comentar-ho. Aquest és el futur, següent notícia. Sí, aquesta és molt interessant. Saps el tema del petroli? Diuen que Xina va salvar l'economia global per diversos motius. Quan va haver-hi l'estret de Hormuz, que transportava moltíssim petroli, i Iran va tancar, això va fer que l'oferta de petroli baixés moltíssim, mantinguent la demanda. Això va dir que les reserves mundials de petroli van disminuir i això hagués provocat un merder impressionant. Què va fer Xina? Xina té una reserva de petroli immensa, però a més, a part de tenir la seva reserva, el que fa és comprar, no? Què va fer davant aquesta situació de merder provocada pels Estats Units, òbviament? Va deixar de comprar petroli i va començar a fer servir les seves reserves. Llavors, el fet de deixar de demanar, de comprar petroli, va ajudar la resta de països del món a allargar més, no? La quantitat, a disminuir la demanda, ja que l'oferta es va disminuir, disminueixes la demanda i equilibres la balança, no? I això és excel·lent. La meva teoria actual és que Xina són els bons i la resta són xusma. Xina sembla el país... sembla Xina el menys dolent de tots. La meva teoria és aquesta. Dos notícies més de Xina i diràs, joder, tio, sí. Des del 1978 Xina ha plantat 66.000 milions d'arbres perquè hi ha una cosa que es diu el desert de Gobi i es anava expandint, no? I això, inclús, aquest desert el que feia és que hi havia com... la sorra se n'anava a la ciutat, no? I la qualitat de l'aire era una merda, van començar a plantar arbres i estan recuperant el desert, i això és molt xulo. Tot això de recuperar, no? Donar espais verds, això és superxulo. Doncs això, sí. M'encanta veure notícies d'aquestes que planten arbres. És maco, és molt maco. Hi ha vídeos d'estratègies de cultiu en desert, que és superxulo, no? És molt guai. I penúltima notícia. China Nuclear Fusion Research has completed a massive magnet wave. L'objectiu és energia il·limitada.
creen un sol artificial. L'objectiu és començar la producció a partir del 2030. Llavors, l'objectiu és aquest bitxo. L'objectiu és crear un sol artificial i és energia que s'estaria movent. En teoria, per al que tinc entès, és això. Energia s'està movent i el tema del magnet és que l'energia, tota la calor, comprimir-la amb una espècie de... utilitzant el magnetisme, no? No sé si m'explico. El magnetisme faria com una capa de protecció i això permetria extreure la màxima energia possible. Això és superguai, és superfuturista. I m'encanta veure notícies d'aquestes de tema de noves maneres d'optimitzar l'energia no? Perquè sembla els únics que foten alguna cosa. Perquè als Estats Units només li interessa el petroli. Als Estats Units, per al que tinc entès, hi ha aranzels molt alts o inclús prohibició de l'entrada de models de cotxes elèctrics xinos, de tema de plaques solars, limitacions, no? Llavors, l'energia il·limitada dona llibertat a la població, d'acord? Això és molt xulo i m'encanta. M'encanta veure notícies d'aquestes. I última notícia, és que el CEO d'EA va rebre un augment de sou de 8 milions de dòlars gràcies a l'èxit de Battlefield 6. Battlefield 6 és un joc increïble. La qualitat és excel·lent, no? 4 mesos després que els desenvolupadors creadors del joc van ser acomiadats, no? Creen un joc, els desenvolupadors foten un joc increïble, el joc és molt guai, els foten al carrer i després en el CEO li dona un bonus. Uau, no? Això són les empreses AAA que tracten així els seus treballadors. Per això estem veient en el món dels videojocs molt d'interès en jocs indie. Indie vol dir que un joc ha sigut desenvolupat per una o diverses persones, un equip petit, no? I molts jocs indie doncs estan envaint el mercat i estan traient jocs molt millors que jocs AAA, no? I també Electronic Arts, si no m'equivoco, va ser venuda en part, una part d'Electronic Arts a Aràbia Saudita. Aràbia Saudita què tenen? Tenen molts diners. I què fan? S'ho gasten en merdes. Per exemple, en comprar empreses de videojocs, en comptes de solucionar problemes de la humanitat. Ui, no. No, s'ho gasten en merdes. En edificis estúpids i coses d'aquestes. Aquesta és l'última notícia. Això és Amèrica, no? Això és el capitalisme en estat pur, no? Els desenvolupadors que fan que el joc guanyi moltíssims diners, els foten al carrer i el director li foten un bonus. Aquestes són les notícies. Està bé, està bé. I si t'hi fixes, he fet notícies nacionals i després internacionals, Internauta, espero que t'hagi agradat. Això és tot. Ens veurem a la pròxima. Adeu.